Adrià Hernández va presentar el passat 28 de febrer al Castell d'Alaquàs la seva primera novel·la, La hoja de Malva, una història trepidant desenvolupada a la València del segle XVI en temps de Gaspar Aguilar, senyor de la vila d'Alaquàs. L'acte va comptar amb una posada en escena plena de música, teatre i cultura. Després d'una projecció audiovisual, l'encarregada d'obrir i presentar la novel·la va ser l'arqueòloga Paloma Berrocal, qui va elogiar el gran treball documentat realitzat. En esta ocasión, y gracias por vuestra acogida en esta presentación de la obra novel de nuestro estimado amigo Adrián, el cual, como todos sabéis, es hijo de Alaquàs, gran amante de esta localidad. Adrià Hernández va agrair al col·lectiu Quaders d'Investigació d'Alaquàs el seu recolzament, així com també a l'Escola de Teatre Joan Alabau d'Alaquàs per la seva posada en escena i al grup Origami Teatre. Bueno, en primer lloc vull agrair-vos a tots la vostra presència, però en un moment com avui n'hi ha gent que m'ha acompanyat durant aquesta travessia cap a Ítaca de dia. Emili, com Pilar, Txelo, Paloma, Víctor, el hermano. L'acte va comptar també amb l'amenització musical dels joves Emili Gil i Pasqual Montesinos de la Unió Musical d'Alaquàs. Per la seva part, l'alcaldessa d'Alaquàs, Elvira García Campos, va felicitar l'autor pel llibre i va destacar la importància d'aquesta obra. La meva gratitud a esa impronta i empremta col·lectiva de totes i cada una de les persones que aporten tot el seu valor i el que cada un té a fer este poble de l'Alaquàs que cada vegada siga més cool, més educat i més lliure. Adrià, és un plaer enormement satisfeta de que hagis sigut escriptor, artista, alcalde, ciutadà i, bueno, i amic. I a més, continuarem celebrant molt més aniversaris d'este castell que és de tots, i en coses tan boniques com les que tu has fet. Enhorabona i per molts anys. Molt bona nit.